Fa molts i molts anys, en terres catalanes, hi havia un poblat petit i familiar anomenat la Vostra Llar. En ell vivien persones plenes de saviesa, bons consells i, sobretot, un gran cor. Els seus habitants vivien en harmonia, s'ajudaven uns als altres i gaudien del seu temps lliure fent el que més els agradava. Mentre uns cuidaven de les plantes, altres jugaven al dominó i altres llegien o feien sopes de lletres. En aquest curiós poblat hi vivia una princesa. Era la princesa Saviesa, de cabells canosos llargs, i tenia uns ulls que hi veien poquet. Tot i així tenia unes cames, tot i que ser una mica feble per totes les caminades de la vida, sempre deixava una empremta per allí on passava. Tots els seus vilatans la seguien i la adoraven. De sobte, un maleït mes de març va irrompre en aquelles tranquil·les vides un ferotge i monstruós drac. Era el Covidrac. Aquest monstre venia de lluny, de molt lluny, i causava dolor, pànic, molt de pànic, molta por, molta pena per allí on passava. Era un monstre sense pietat. Era un monstre disposat a crear el caos, la por, el terror. El Covidrac passava per totes les muntanyes del poblat. Estava disposat a crear la destrucció a tot el poblat. Volia acabar amb tots els vilatans d'aquell meravellós poble. Amb l'arribada del Covidrac, les vides de tots els habitants d'aquell poble van canviar radicalment. Els seus aspectes van canviar, van venir els gorros, les mascaretes, els gels hidroalcohòlics que desinfectaven les seves delicades mans, de pells arrugades, però l'únic objectiu era desinfectar els carrers, protegir a tots i cada un dels seus habitants, encara que de vegades la seva aparença canviava radicalment. La princesa, que era qui els representava, cansats d'això, va ordenar en els seus valents i sempre fidels soldats que comencessin a fer proves PCR a cada un dels seus habitants per posar fre en aquest atac del Covidrac. I així va ser. Les portes del poblat es van haver d'anar tancant a tothom, als amics, a les famílies, a tothom, per tal de donar-los i protegir-los, fins i tot a la princesa. Estaven preocupats, estaven angoixats, estaven desconcertats, no sabien què fer, fins que el poblat es va reunir per poder seguir, entre tots, les ordres del regnat de salut pública, que els anava indicant a tots, a un, a través dels protocols, tot allò que havien de seguir fil per randa per poder garantitzar el benestar i la salut de tots plegats. Cansada de la situació i en un acte de valentia, la princesa Saviesa va decidir que es posaria un epi i li plantaria cara al Covidrac, mentre el poble, des de la distància, l'encoratjava i donava suport amb banderes i aplaudiments. Després d'un llarg camí pel bosc, esgotada i sense forces, el Covidrac va aparèixer davant d'ella. Atemoritzada per la situació i sorpresa davant la seva brutalitat i immensitat, va veure com el Covidrac es llançava a sobre d'ella. Va ser llavors quan, d'entre els matolls, com si d'un somni es tractés, va aparèixer un vell cavaller que es feia dir Sant Faether. Aquest cavaller portava per llança una gran xeringa amb una vacuna miraculosa. Després d'una intensa lluita amb el Covidrac, el vell cavaller va aconseguir posar la vacuna en aquell mateix instant. El Covidrac va caure mort a terra. Del seu cor va començar a sortir un rajolí de sang que a poc
es va convertir en un gran roser ben florit. Acte seguit, el vell cavaller va agafar una d'aquelles roses, es va agenollar davant de la bella princesa saviesa, li va fer entrega de la mateixa. Amb aquell acte d'amor van quedar units per sempre. Ara només quedava salvar el poble. Junts van pensar la manera de poder vacunar el poble i protegir-los perquè aquest malson s'acabés. Ja ho tenien. Recollirien totes les roses immunitzades del roser i les entregarien a cadascun dels habitants per aconseguir la seva salvació. El poble, a poc, va poder recuperar la seva normalitat i van poder viure amb tranquil·litat i serenor com ho havien fet sempre. Familiars, amics i éssers estimats van poder abraçar-se de nou i les mostres d'amor van tornar a ser protagonistes de les seves vides. En homenatge als que hem perdut, als que hi sou i als que hi sereu. A tots vosaltres, gràcies. Feliç Sant Jordi.